Telefònica us ofereix aquest espai. Nosaltres som Caviar Nacarí, som una empresa que ens dediquem, dintre de l'entorn únic de la Vall d'Aran, a fer caviar de cultiu. Com hem seguit totes les pautes de la producció tradicional, de la manipulació del caviar tradicional que fan al casc i tal, hem intentat imitar totes les condicions naturals d'aigua, temperatura de l'esturió, doncs hem arribat a aconseguir un caviar també d'una qualitat que hi ha gent que inclús està dient que és superior al del caviar caspi. Van començar fa 3 anys amb 80 quilos de caviar, ens van vindre a ensenyar a fer el caviar, una persona d'Azerbaiyán. Ell mateix es va quedar parat de la qualitat del caviar de cultiu i a partir d'allà van començar ja l'any següent amb 100 i pico quilos i van anar augmentant fins aquest any que hem fet ja 400 quilos. Nosaltres farem una producció de 2 tonelades perquè no ens dona més la piscifactoria o ocupar una quota de mercat més per qualitat que per quantitat bona. Govern de Catalunya. Telefònica us ha ofert aquest espai.